Sabe? Quan fem el broc a l'1, girarem amb el 2 i 3 i ara el peu esquerre passa per davant fent un davant i darrere. Davant i darrere. Quan girem, el primer és 1, 2 i 3 i per davant 4 i 5. Vale? Amb el peu esquerre a darrere. Sí? 6 i per darrere, un altre cop, quan tenim a l'esquerra a darrere, un altre cop per darrere, 6 i a davant, 7. Ok? Quedem aquí. Primer, rock giro, rock step girem, i ara per davant, davant i darrere, i ara darrere i davant. És un davant i darrere, darrere i davant. Tornem-hi. 7, 8, fem 1, 2 i 3, 4 i 5, 6 i 7. Sí o no? Què te passa, Carme? Eh? Ok, quan estem aquí, girarem fent un 8 i 1, però sense moure els peus, cap a la nostra esquerra farem 8 i 1. Aixecant el peu dret fent un flip. O sigui, es tracta d'estar allà mateix quan estem i girem només el cos 8 i 1. I anirem endavant amb el peu dret. Ok? Vinga, som-hi. 7, 8, 1, 2 i 3, 4 i 5, 6 i 7, 8 i 1. Vinga. Tornem-hi. Ja ho saps. No deixar-me res. Rock, step, giro, davant i darrere, darrere i pas, giro, giro, pas, i aquí aquest, quan aixequem aquest peu, el posem així per girar cap a la nostra esquerra, giro i marquem un rock per tornar aquí. Quan faig aquest giro... Vale? 7, 7, 8 i 1. És al mateix temps, aixecant aquest peu, posant-lo una mica així, no sé per què, i girarem, giro, giro, rock i pas. Ok? Queda bé, sí. Ok? Som-hi, 7, 8, 1, 2 i 3, 4 i 5, 6 i 7, 8 i 1, 2 i 3, 4. Sí? Aquí hi ha una petita pausa, però es nota molt, però és 4. I per davant fem 5 i 6 i el roc a l'esquerra, roc i creuem. I un pas a la dreta i girant en diagonal un pas a darrere amb el peu esquerre. Tornem a fer això. Quan faig el rock, step, pas, 4, fem 5 i 6 i 7 i 8 i 1. Tornem-hi, és que us gireu, clar, òbviament no. Aquí estic, aquí, farem el per davant, davant i darrere, i un quart, i aquí el rock i cross, rock i creuem, i pas, i ara el pas a darrere, girant aquest quart de volta, amb el peu esquerre. Tornem, venim una mica més cap endavant, l'Ari es posa allà darrere un moment, ja la veieu, m'ha fet el favor, o sigui que la veureu amb ella. Tornem-hi tot, va, 7, 8, 1, 2 i 3 per davant, 4 i 5 per darrere, 6 i 7, giro, 8 i 1, 2 i 3 i 4, ara per davant, 5 i 6 i 7 i 8 i 1. Vale. Aquest 1 és a darrere, eh? 1. I ara darrere i girant a l'altra diagonal, 2 i 3. Per darrere i girant a l'altra diagonal, 2 i 3. Estem aquí, acabem de fer el pas a darrere amb el peu esquerre, i ara girem per darrere, darrere i pas. Un altre pas, i farem un lunge com aquell que hem fet abans, mirant cap a aquesta direcció. Però estem en diagonal aquí, perquè ara anirem cap allà. Amb aquesta diagonal. Tot, vinga. 7, 8, 1,
2 i 3, per davant 4 i 5, per darrere 6 i 7, giro i 8, volta i rock i passi, davant i darrere i rock i creuem i pas, darrere i davant, pas. Quan giro, el pes poseu-li darrere, que hem de fer això aquí, i aquest 1, no us quedeu així, només recolzant la punteta. Posem tot el pes, després vaig darrere amb el dret. Tot en numeració fins aquí, 7, 8, 1, 2 i 3, 4 i 5, per darrere 6 i 7, giro 8 i 1, 2 i 3 i per davant, 4 i 5 i 6 i 7 i 8 i 1. Fins aquí? Pues tornem-hi. Rock, 7, 8, 1, 2 i 3, 4 i 5, 6 i 7, 8 i 1, 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8 i 1, 2 i 3, 4, 5. Cap al davant, peu esquerre, 6 i 7. Creuarem per davant amb el peu dret, davant i marcarem un roc a darrere. A veure, o me mireu a mi, fem-vos mal, o mireu l'Ariadna, que la teniu aquí davant, que pobra, si s'hi posa, vale? Quan acabo de fer el lunge, amb el peu esquerre, davant i pas, i ara creuant per davant, amb el peu dret, creuem i marquem un roc a darrere, amb el peu dret. Continuem en diagonal. Ok? Tornem a fer això. Teníem el pas a darrere, darrere i davant, darrere i pas, pas, lunge, pas i davant, creuem i roc a darrere. Aquest roc és que la majoria de les vegades, ara que esteu mirant cap allà, amb el ball, mirem enrere. Fem el roc, perquè la cançó diu looking back. Ok? Per tant, mirem enrere. Vinga, fins aquí. Tornem-hi. 7, 8, 1, 2 i 3, per davant 4 i 5, per darrere 6 i 7, giro 8 i 1, 2 i 3 i 4, per davant 5 i 6 i 7, a darrere i 1, 2 i 3, pas 4, l'any 5, 6 i 7, 8 i roc. Roc a darrere, giro mitja volta amb el peu dret, giro i al mateix temps faig un hook per davant. Quan marco el roc a darrere amb el peu dret, roc, faig pas i pas, al mateix temps que el pas amb el peu esquerre, al mateix temps és un hook per davant i un triple endavant. Val? Acabem de fer el pas enrere amb el peu esquerre, un i me'n vaig en diagonal, això és l'un, dos i tres, 4, 5, 6 i 7, 8 i 1, 2 i 3. Al mateix temps que poso el peu, no és posar el peu i després el foc. És al mateix temps que faig, és aquest moviment i després el triple. Fins aquí, vinga. 7, 8, 1, 2 i 3, 4 i 5, per darrere 6 i 7, giro i 1. 2 i 3 i 4, per davant, 5 i 6 i 7 i 8 i darrere, darrere i girem, pas, lunge, giro, giro, pas, davant i rock, giro i hook, triple endavant. 7, 8, rock, giro, giro, pas, davant i darrere, darrere i pas, volta i giro, roc i quart, per davant, davant i giro un quart, roc i pas enrere, pas, giro diagonal, pas, lunge, giro per davant, davant i roc, giro i hook, triple endavant, pas, giro, roc davant, roc costat i pam. Aquest final és un, seria, quan giro, faig la mitja volta, faig el triple, okay? Pas, giro, roc i roc, i aquest i ja em permet fer el roc a darrere per tornar a començar.
Vale? Provem mateix d'aquí, si voleu, i començarem el ball. Fem el triple amb el peu dret. Acabem de fer el hook. Tothom amb el peu esquerre a terra i el hook per davant. Vinga, va. Genetxi, davant el pie. Vinga, home. Esteu bé, tots? Vale? 7, 8, triple endavant. Pas, giro, rock i rock. I 1, 2 i 3 per davant. 4 i 5 per darrere. 6 i 7, 8 i volta. I ara el rock i pas per davant. Davant i darrere i rock i creuem i darrere. Giro i pas. Lunch llarg. 1, pas i per davant. Rock a darrere, giro. Giro i hook. Triple endavant, pas, giro, rock i rock i començo, rock, giro escenari, davant i darrere, i ara la volta, giro, giro, volta, volta, rock i a la dreta, davant i darrere escenari, rock, pas i pas a darrere, giro en diagonal, lunge, lunge, per davant, el rock a darrere mirant enrere, girant en hook, triple endavant, giro escenari, rock i 1, 2 i 3, 4 i 5, 6 i 7, 8 i 1, 2 i 3, vale, davant i darrere i rock i creuem i pas, darrere i avant, pas, lunge, giro, per davant, rock a darrere, giro, giro i hook, triple, i farem l'última, pas, giro, rock i rock, rock darrere, giro, escenari, davant, i mitja volta, giro, giro, volta, volta i pas, i a la dreta, llarg, davant, giro, escenari, pas enrere, peu esquerre, giro diagonal, un pas, un lunge, lunge, giro, el rock darrere, volta i hook, escenari, i un, i dos, i tornem a començar. Bueno, va.